Moltes gràcies. Des de Compromís, la nostra prioritat és rescatar a les persones, no com altres que només volen que rescatar als bancs. Però, a més, com a regidor de joventut, perquè aquest és un tema que afecta a molts joves i perquè crec que aquestes demandes no tenen color polític, al desembre de 2012 ja vaig presentar una proposta contra la prescripció de les ajudes a la vivenda concedides i no pagades per part de la Generalitat. Aleshores, acabava de constituir-se la plataforma d'afectats d'ajudes a l'habitatge i ens fèiem eco de les seues demandes presentades tant a la Sindicatura de Greuges com al Síndic de Comptes pels impagaments dels anomenats xecs d'habitatge, ajudes de subsidiació de préstecs, de lloguer i de rehabilitació, que des del 2009 no s'estan pagant. Però el més greu és que, a més, corren el risc de perdre l'ajuda, ja que el dret a liquidació i pagament de les obligacions de la Generalitat prescriu als 4 anys. El passat mes de juny de 2013 també debatíem i aprovàvem una altra proposta de la Regidoria de Joventut contra la supressió de les ajudes a l'adquisició d'habitatge protegit i l'eliminació de la renda bàsica d'emancipació, així com l'anomenada Llei de Flexibilització i Foment del Mercat de Lloguer, que en la nostra opinió no ajuda precisament al foment del lloguer i l'únic que s'hi fa molt més flexible és el desnonament exprés, així com la creació d'un registre o llista negra de condemnats en un desnonament. Ja aleshores, des de Compromís, vam dir que aquestes retallades que ens volen vendre com a mesures d'estabilitat, entre cometes, afecten també als veïns de Vila-real i possiblement avui els que hi ha ja la cara de vergonya després de veure les xifres que hi ha a la nostra ciutat, però en aquest moment el PP va votar que no. Que no argumentant que ens centràvem en problemes que no eren per a debatre ací, sinó a Madrid. Però en aquest plenari podem veure que no és així, que la nostra preocupació està ben fonamentada i les nostres reivindicacions més que justificades, ja que els impagaments en matèria d'habitatge sumen ja més d'1 milió d'euros i afecten a 150 famílies de Vila-real que patissen des de fa anys la morositat de la Generalitat. Per això, des de Compromís, tota la nostra solidaritat per als membres de la plataforma d'afectats pels impagaments d'ajudes a l'habitatge de Vila-real i demanar amb més força que mai la retirada de l'article 35 del Decret d'Estabilitat Pressupostària i Foment de la Competitivitat per a restablir les ajudes de subsidiació de préstecs i instar, com ja van fer al mes de desembre, a que la Generalitat reconega i abone amb urgència el deute que té amb els ciutadans de Vila-real afectats pels impagaments de les ajudes a l'habitatge. Moltes gràcies.